Avui sentim l'eufòria als 40 a Can 40 des de l'Hotel Mi de Barcelona al carrer Casp, aquí al cor de la ciutat de Barcelona, amb 7 dels participants de l'última edició d'Eufòria. Rebem amb un fort aplaudiment a l'Aida, la Daniela, la Clara, l'Oliver, la Tura, la Monique i la guanyadora, l'Aina. Què tal? Què tal? Com estem? Però també esteu una mica acostumats, no? Ja això, clar, després d'un Sant Jordi... Bueno, m'he d'acostumar, jo crec, eh? Ens fa molta il·lusió sempre veure la gent de prop i conèixer, veure les cares. Així que gràcies per venir, que guai. 6 mesos d'eufòria, han passat molt ràpid, no sé com els heu viscut aquests 6 mesos, perquè a mi m'ha passat així. Ha sigut superintens i crec que ens ha passat a tots molt ràpid, però alhora molt lent, perquè estàvem a full, no, amb el projecte. Aleshores ha sigut una experiència increïble. A mi el que m'ha passat és que la gala 1 va passar com molt lenta, perquè van ser més setmanes de preparació, de poder currar, i va ser gala 1, gala 1, 2, 4, 5, 6, i al final. Ja està. Gala 1 va durar 4 mesos. Més els càstigs, no? Que clar, a més, tot el que veníeu de les 5 proves que m'heu dit abans que va haver de passar, que no... O sigui, entrar a Eufòria no és «Ei, que estem aquí!» No. Hi ha molta cosa darrere. Es passa per un càsting amb molta gent i al final molts nervis, uns dies, 3 dies que van passar allò molt intensos a TV3, sobretot. Moltes hores. Molt de fred? Ja veus. Sí? Van passar molt fred, era hivern. En aquell moment. Ah, clar. Els que feien a plaça Catalunya eren... Bueno, aquell dia va fer molta calor, Déu-n'hi-do, però com just quan vam anar a TV3 ja, clar, ens convocaven a les 7 del matí i ja estàvem tots amb un fred de dir, mare meva. En el teu cas sí que és veritat que havies dit que és la 4a vegada que et presentaves i que ara sí que entraves a Eufòria. La tercera vegada, La tercera. Sí, total. Clar, jo tenia una mica més per la mà, sobretot plaça Catalunya, perquè de les 3 vegades sí que les 3 havia passat, però sí també era aquest nervi de... Va, és la tercera i jo per mi ja era l'última. I ja si no m'agafaven aquesta ja dic, mira. O sigui, jo ja passo, ja no em volen, no passa res. No t'arriben a agafar i ens quedem sense Clara. No pot ser. Hòstia, Eufòria. Sense Midnight Sun. Total. Ni Samba do Brasil. Sense Samba do Brasil, sense Titi me preguntó. És que han estat icòniques aquestes actuacions, ja. Bé, una de les coses que m'agrada del programa, no sé vosaltres com ho porteu, a mi m'agrada, perquè això de que estigueu en contacte amb la realitat, amb el que passa quan sortiu del programa, com ho porteu? Com ho heu portat vosaltres? Perquè, clar, no sé si us heu buscat molt a les xarxes, a veure què diuen, què no diuen, com ha anat aquesta actuació, quins edits han fet. Crec que sempre que ens hem buscat a les xarxes ha sigut un error. Clar. Perquè acabàvem veient comentaris bons, clar que sí, però també hi ha comentaris dolents que al final pesen i acabes una mica de... És que malament, saps? I que en realitat sempre acaben pesant més els 2-3 comentaris negatius que tots els positius, perquè tots hem rebut molt suport i la gent ha estat al nostre costat, vull dir que... Però és veritat que som molt autoexigents i ens quedem amb allò que podem millorar, perquè sempre hi ha alguna cosa que et ressona, no?, dins dels comentaris negatius. Però bueno, crec que hem fet molta pinya i hem intentat donar-li la volta sempre i ens n'hem sortit. I crec que, no sé, està com... Veure comentaris negatius però arribar el diumenge a l'Espai Eufòria i estar com tots junts, també amb els coach i tot, ha sigut com, bueno, una manera també de portar-ho bé, saps? Perquè al final, dintre Eufòria, rebies com tot el suport positiu, saps? Us reforçava una mica, no?, entre vosaltres, també. També el tema de, jo què sé, veus comentaris de vinc jo o algú superratllat perquè s'ha trobat tal comentari que dius, jolín, això m'ha tocat, i després veus que a l'Oliver li han dit qualsevol cosa també que dius, però què dius? O sigui, que és com que no és veritat, llavors et dona com oportunitat de tu de veure, vale, sí, òbviament a l'Oliver li han dit això, doncs el meu també és que no... O sigui, i es separa, t'ajuda a separar-ho també al comparar les experiències de tots. Sí, que de fet això també crec que és una cosa que també us anirà bé de cara al futur, que ja és el present, que és el que us trobareu ara al carrer quan ja comencem amb les vostres carreres, que al final la gent us jutjarà des del minut 1 i dirà coses i bueno, hi ha gent també que no té altra feina que fer que rajar i ja està, no? Però és important quedar-se amb les coses positives, també, no només amb les negatives. Sí, amb la feina feta, I hi ha també. moltes. A nivell individual, jo crec que és important, òbviament, cuidar-nos entre els companys, però també tenir clar de dir que cadascú de nosaltres té una essència única que el fa especial i que porta una cosa diferent a l'escenari. I jo crec que això és una cosa que hem intentat no oblidar. Hi ha una cosa que pensava al principi del programa,
que aquest, per sort, doncs, l'he viscut molt de prop amb vosaltres i a la tele i fent diverses coses. Una de les coses que jo pensava era, realment tindran bon rotllo, aquesta gent? Sí. A la gala 1 sí, però a la gala 10, quan ja t'estàs jugant quasi la final, realment, o quan hagi passat la final, seguiran tenint bon rotllo, o serà... Jo vaig quedar no sé què i tu no sé quantos. I la veritat és que avui he flipat. O sigui, i el Sant Jordi també, o sigui que és molt guai. Saps que al principi ens van dir, bueno, i ara a partir d'una gala ja començaran a haver-hi com, no mal rotllos, però pues, sortirà més la competitivitat i tal. Això abans de començar, que dius, jolines, no et pots dir això. M'estàs venent molt bé. Exacte. Però crec que la nostra, almenys la nostra promoció, jo crec que no ens hem trobat aquest mal rotllo, han fet molta pinya. De fet, crec que ja ho hem dit, però ens n'anem de casa rural a final d'aquests mesos, i que tenim moltes ganes. Sí, hi haurà barbacoa, eh? Molt bé. Sí. No Sí, jo crec que hi ha molta professionalitat, és el que diem sempre, que ens admirem molt. Crec que hi ha aquest punt, o sigui, hi ha un equilibri molt maco entre la competència, perquè no deixa de ser un concurs, però també l'admiració de veure el teu company, vull dir, crec que és molt maco, i veure cada actuació i quedar-te embobat en plan, fuà, tio, és que com ho peta, saps? Sí. Crec que això també pues, forma part de la convivència, saps? Pots tenir un desacord, però els petits desacords que hi ha hagut no s'han fet tanta bola, ha sigut com, ei, tia, mira, és que això, tu estàs segura? És que avui estic una mica així i potser m'ho prenc així, però perquè avui estic així. Sí, ok, amore. Ja està. Sí, jo crec que ha sigut així. Saps? Sí, hem sigut com supercomunicatius des del primer moment, i també crec que va fer molt el fet de que abans de començar el programa vam fer com molta pinya, saps? I vam començar a la gala 1 ja coneixent-nos bastant i ja vam creat com un vincle. Aleshores, clar, això va fer molt, i durant el concurs jo crec que hem estat tots super a gust, i sempre que ens ha, doncs, potser inquietat alguna cosa, doncs ho hem dit i ho hem parlat i ja està. És que l'Espai Eufòria, d'alguna manera, ha estat la vostra segona casa durant molts mesos, no? Sí, totalment. Primera també. Segona i primera. Segona i primera. Passant mesos d'allà. Segona, primera... Només faltava que es posessin d'allà els llits per dormir. Teníem un rincó per Hauria d'estar més còmode. Hauria d'estar més Teníem còmode. sofàs i alguna migdiada ens hem fet en aquell sofà. Ha caigut baveta. Ai, baveta, molt bé. Això vol dir que està descansat bé. Molt bé. Migdiada màrfegues al terra. Què és el que més trobeu a faltar de l'Espai Eufòria? D'aquesta segona o primera casa. Jo diria que els dinars. Quan Els et tocava... Molt bé. Sempre menjar. Sempre, No, però sí que és veritat que quan et tocava anar a fer un BTR, que era pues, els clips que fèiem fora de l'Espai Eufòria, i et tocava estar pel matí, que et tocava madrugar, i era com, meva, tio, ara, i pam, saps? Després, saber que molts més companys també els hi tocava madrugar igual que tu, i després tenir com l'espai de poder dinar, i era com, bueno, i tu què tal? Pues sí, pues punx. Això, ese momento més, el menjar, point. La sobretaula, no? La sobretaula amb tots els amb amics. producció. Sí, tot l'equip i tot. Jo crec que l'equip també, les persones. Ara penso, on està el Cesc? Clar, sí. Jo diria com el quotidià, no? O Sí, com la convivència. La convivència, el fet d'anar allà, avui què toca, i de cada setmana que sigui, no? Com el mateix. O d'obrir la nevera i el calaix de les guarrades, si se'n pot dir. Sí, estàvem superben cuidats allà. Teníeu allà un calaix amb sorpresa. Una cuineta. Sí, Tenim una sempre. cuineta. No, però menjàvem fatal, No era fruita, precisament, no? Molt bé. Fruita hi havia, Però no. Què ha dit? Perquè només hi havia filipinos allà i coses... Només hi havia xocolata. Bueno, jo Fruita, menjava que ningú plàtans, agafava mai. Les 3 pomes aquelles durant 3 mesos. La Sara Chong li dic, tio, o sigui, podríeu posar-me unes tortites així de maïs, no? I em diu, bueno, també tens fruits secs, i jo... Qui ha parlat de fruits secs? La xocolata. Què t'ha parlat de fruits O sigui secs? que les pomes són les d'adivinais, no? Potser una mica les altres, però vale. Okay. Exacte. Com ningú Ara ho se has les dit. Les menjava, les hem manaven utilitzat d'un per amic. això. Molt bé, Exacte. molt bé, sí. Parlàvem una mica del tema de les xarxes i això. En quin moment us vau adonar que havíeu passat ja a ser personatges coneguts? En quin moment vau dir, ui, la gent em reconeix pel carrer, on para? Que encara no... És que és una mica estrany. Jo per mi, el fet d'haver anat a votació diverses vegades, això sí que va ser com el moment que vaig començar a dir, ostres, val,
aquí realment hi ha gent darrere la pantalla, hi ha gent que ens està veient, perquè al final jo crec que les primeres gales, quan actuàvem allà davant del públic, era la sensació de tinc un públic aquí en viu, però ningú m'està veient a casa, no ets conscient de la gent, de la quantitat de gent que està veient fora de la pantalla. I jo crec que a partir de les votacions, veure els percentatges i sentir com aquest escalf, per mi això va ser també com les primeres parades dels contactes amb la gent al carrer, que és molt xulo sempre, fa molta il·lusió. Sí. A Badalona us han posat ja una estàtua? O estan pensant... No, encara... L'estan construint, No, realment jo crec que va ser com el primer edit, com coses aquestes de... I llavors va ser com, uau, Ui. sempre el veus i de cop que sí, la teva cara és com divertit. Però et diria que ahir, abans d'ahir, que vam fer com el meet and greet aquest del 3CAT en viu, va ser una bogeria, o sigui, hi havia una de gent... Coliseu. No. Gladiator. Pancartes i tot. Vinga. Literalment. Fight. Round one. Liga i a lluitar. No. Va ser increïble, però també va ser molt heavy. O sigui, això va impressionar molt. Molt. I sap com supergreu quan no pots estar com amb tothom, perquè, Ja. clar, ens feien marxar al cap de res, no? I era com, però és que no m'ha acabat, un moment. I era com, tothom, sí, un moment. I em deien, ai, de tants 5 minuts, i et queda tota la cua. I jo, vale. Tu volies com Jo vull acabar. Saludar satisfer a tothom i Clar. signar Clar. tothom i fer fotos amb tothom, però era impossible, saps? Clar. A dir, no, és que hi ha 3 minuts. Si queda la meitat de la gent. Jo va haver-hi un moment que vaig cridar en plan, prepareu telèfons, que voy! I jo, va, sí, la tienes? Sí, va, En plan, tothom que tingui foto. Sí, sí. Va ser Totalment. increïble. Politasking. Multitasking, què politasking? Al català costa, vale? I no sé si l'Espai Eufòria o el propi programa o mentre fèieu els assajos, o en quin moment, quin és el millor consell que us han donat en aquesta etapa? Ostres. Crec No, que si no us han donat cap, però... sí. ser nosaltres mateixos tota l'estona, intentar com no impostar res a la gala, ni vendre un personatge, o sigui, cantar com des del que som, intentar mostrar-nos des d'aquí, perquè al final és el que vol el públic, i és el que, per això, compre, diguéssim, no? el programa i el format, perquè veu persones normals que fan el que els agrada i des d'un lloc superhonest, i crec que és això el que també ens fa únics a cada un. Sí, jo el que he après molt és a no... O sigui, a treure una mica l'autoexigència i el perfeccionisme, no? Perquè al final estàs allà cada setmana i tens cançons que millor no et van bé o que tens una coreo o el que sigui i millor no et surt la millor actuació que desitjaves, no? Aleshores, jo he après molt a dir, mira, m'he equivocat. Doncs sí, i ja està. I segueixo endavant i s'ha acabat, saps? I això jo crec que és el que més m'emporto. Total. Sí, a perdonar-te també i cuidar-te i mimar-te i dir-te coses maques. O sigui, era acabar una actuació o un assaig i sempre érem com, no sé, i era com, tia, o sigui, qui s'aprèn una lletra en 4 dies? Nosaltres. Bueno, moltes lletres, perquè entre la teva individual més les 40.000 Les veus que segones fèiem, veus. era una bogeria. Jo recordo... Les famoses segones veus. Sí. El Cubino. Sí. Se l'aclaré el Cubino. Jo diria que una cosa que em va dir el Mamaduixa, que és que jo sóc molt perfeccionista i a vegades com que també he trepitjat bastants escenaris hi havia com aquesta cosa de dir jo sé que aquests són els meus límits o que arribo d'aquí a aquí, no? I també com trencar aquesta barrera que vaig aconseguir fer com cap a les últimes gales i no esperar, això que deia una mica la Monique també, una actuació perfecta, sinó una actuació que la gent la visqui i que la gent estigui amb tu en el moment. I això és com el que al final acaba traspassant més. Sí, totalment. La Daniela deia això de les cançons. Clar, jo entenc que aquestes cançons us venien donades i vosaltres no podíeu intervenir de cap manera, no? O hi havia alguna llista que dèieu d'aquestes 10, trieu... No. No. Només plorar. Si no t'agradava. Sí que quan vam començar el concurs ens van demanar que féssim una playlist amb cançons, Però eren aquestes 50. cançons o te les posaven a tu o a un company, era més que aviat com per tenir ells opcions, idees de què és el que ens agradava. Quan et trobava el tema havies de fer un treball de dir, vale, no canviarà, anem a treballar amb aquest any. Clar. Sí. Acceptar-ho el abans possible i dir, vale, com ho puc portar al meu terreny, com puc fer perquè això moli, perquè li agradi al públic, des d'aquest punt Clar, de perquè no ha passat allò de dir és que no la veig.
És que no... Sí, Sí, Vale. Sí. A tots. I Sí, se'ls sí. ha dit, de dir... Sí, sí. I és la que és. Mira, una cosa Sí, que sí. tenim nosaltres, som molt macos també, però o sigui, a transparents no ens guanya ningú. No ens agrada, t'ho farem saber. Sí, sí. Fem una Cadascú. carta. Sí. O sigui, us ho farem saber. Si no, poden revisar sempre les gales i mirar les meves cares i de la Moni. No, sí. Però crec que és curiós també perquè les cançons que potser de primeres deies, ai, potser aquesta cançó, no sé. Jo sempre poso l'exemple de l'Àrian, per exemple, amb Festuki. Ja. O sigui, de primeres tothom va escoltar la cançó i vam dir, ostres, l'Àrian Cava, aquesta gata. No? I de cop, o sigui, va ser una bomba i el partit favorit i és de les cançons que més reproduccions hi ha i quan comença a sonar tothom ja embogint. Ja, o sí, sigui, Sí. O sigui, jo crec que si tenies una cançó, si et donaven el diumenge una cançó que no acabes de connectar, el treball l'havies de fer el mateix diumenge, no? O sigui, potser Clar. el diumenge doncs, donar-te una mica l'espai de dir vale, aquesta cançó potser em costa més que unes altres, però el dilluns ja canvi de xip i a treballar-la com si fos la meva cançó preferida. I aleshores, quan feies això, pa'lante i Sí. quedava... Sí, si no et quedaves encallat una mica. És que Exacte. no teníem gaire temps de fer un viatge molt més gran emocionalment, de dir no m'agrada gens aquesta cançó, era com... No et dona temps. Tens És el que hi una ha. hora exacta per dir-li a la Daniela o a algú que estaràs ratlladíssima tota la setmana, no sé què, però després ja... I jo Pots crec que treure. totes les cançons que nosaltres vam pensar que, Déu meu, en general, ara estic pensant, però Samba do Brasil, que Sí, va Samba do ser Brasil un va haver-hi gran... un uf. Home, va haver-hi un En moment sèrio? de drama. No ho sé. El moment que li donen la cançó i està en portuguès. Clar. I a l'Oliver havia escollit ell a les persones, perquè havia sortit favorit, i ell havia dit sí, amb la Tura i amb la Clara. Jo va ser un moment I clar, li van donar Samba Samba do do Brasil Brasil i va dir No podia canviar l'elecció perquè... Perquè a més, perquè aquesta cançó era un meme, o sigui, això de TikTok sortia de futbolista tot. Sí. I que jo pensava, uau. Però no, realment crec que és la que més he gaudit de tot el programa, o sigui, Clar, i però la que més m'agrada molt. Igual per mi, per exemple, el vestit del Pasqual, o per ella quan li va tocar la de I would like a rain, I would like a rain. Home, No? I són cançons que al final, ostres, han sigut molt representatives del programa i és com quan ens les van donar, vas dir com, un moment. A mi amb Diva també em va passar. Amb Diva també, eh? Sí, És sí, veritat. sí. Jo me la van donar i vaig dir... És Sí, veritat. te'n recordes? Jolín. I jo no. Allà, a la nevera, al costat de les Sí, pomes. i a la nevera és que... Sí. I jo és que no... quines pomes. I al final, doncs mira, o sigui... Mira. Sí. Em va passar també amb Full Time Papi. Amb Full Time Papi. Full Time Papi la primera cop va dir... I mira, Ostres. Full Time Papi, no et va portar? Favorit No, no, no. i a més va ser la gala que sent favorit després vas venir als 40 Primavera Pop. O sigui que Full Time Papi Full Time Papi i Oliver. és un monument a casa. Full time Oli, total. Totalment. Molt bé, doncs, veiem que hi ha bon rotllo. És real, no és que ara, perquè tenim un micro a la mà i això, doncs diguem, no, és que ara estan actuant. No, és veritat, abans hem anat a dinar i el bon rotllo existia. I aquest bon rotllo, no sé si en algun moment el podeu traslladar o heu pensat en dir, podríem fer alguna col·laboració més endavant. Tant de bo. Per què ho fes? Tant de bo. Que la Daniela no, doncs... Dures declaracions. Ha sigut un bufido de dir, ojalà, o sigui, molaria moltíssim. Sí, ha fet, al principi de tot, de l'edició, ho dèiem de, buah, imagineu-vos composar una cosa com tots junts, seria superguai, però clar, Seria molt guai. és complicat. Som 16. Bueno, Bueno, potser la Rural potser de cop hi ha una sessió de composició, no? I d'aquí pot sortir i al setembre hi ha una sorpresa. Malament, eh? Ah, No sé. pues, cabrón, ens ho apuntem. Una jam session tonta, eh? Ara el 16. això sí. Potser una mica buixaquia. Hi ha una data que us direm en un futur, perquè ara mateix no la podem desvetllar, perquè encara no és pública, però hi ha una persona d'aquí, que és la guanyadora, que actuarà amb nosaltres al concert de la Mercè. Total. Si està feta aquesta cançó, no sé, potser, saps? Tots podeu pujar. I ara sí. Eufòria! Sortim tots a fer. Sí, quines ganes. No sé, jo aquí deixo la idea ja, a vosaltres a la barbacoa, feu el que vulgueu. I ja... Sí, ja t'ho enviaré un correu després. Vale. Venen tots. No sé si us ha canviat també Eufòria d'alguna manera la vostra manera de veure la vostra carrera després del programa.
O seguiu amb la idea de dir, jo volia fer això i seguiré fent això i ja, no? A mi m'ha canviat la manera. Jo abans és que jo tenia preparat un espectacle tribut per fer per poder treballar del que jo volia. Val. Just abans, és que estava 2 dies a treure-ho i va Què sortir dius? el càsting i pum, vaig entrar i canvi de plans. Què dius? I ara, pues, plan B, Uau, que ha passat a ser el plana i l'altre el plan B. molt bé. Hosti, que bo. Tribut a què? A Luis Miguel. Ah, clar, és que clar, és veritat, és Un veritat. espectacle serà? tribut per Amor. a És teatre, veritat. visitar la panda i tal, però va sortir aquesta oportunitat i no. Uau, hòstia, que bo. Crec que en general ens ha motivat a tots a posar-nos les piles i a tenir moltes ganes de ja poder començar a treballar doncs, en el nostre projecte o el que sigui que vingui. Perquè tots estàvem fent com coses diferents, sí que estaven relacionades amb aquest món, però potser no era en tots els casos el plan A o perquè no li podíem dedicar prou temps, perquè havíem de treballar, perquè és molt difícil aquest món. Però crec que ara estem tots bastant més, no sé, o enfocats, o més segurs, Sí. o amb més il·lusió o més energia. I això és molt guai. A mi m'ha donat més seguretat, sobretot, també, com de coses que no veia o no m'atrevia a fer, a dir, ostres, vale, pues ara sí que veig clar que vull provar-ho, saps? O, Clar. jo què sé, si també em feien molta por moltes coses que he hagut de fer eufòria, saps? I he vist que puc fer-ho i que no passa res i jo què sé, i que a sobre pues, ho puc fer bé i passant-m'ho bé, doncs perquè les altres coses que abans també em feien més respecte o por, perquè no fer-les ara també, saps? I és com un push de seguretat molt guai. Per mi, que havia començat com a treure música abans, crec que ha sigut com una manera de reviure com el meu projecte i veure que tenia com més projecció del que m'esperava. O sigui, com revisitar ara tota la meva música i dir, vale, ara a partir d'ara, després del programa, quin tipus de música, amb quin idioma, amb quina... on ho vull fer, no? I crec que m'ha ajudat com a tenir molta més visibilitat, està clar. Sí, sí. L'Aina estava parlant ara de coses una mica així boges, no?, del programa que t'has hagut d'enfrontar. Per exemple, no sé, a la final, de sobte, et pengen allà en un gronxador a no sé quants metres, però estaves més o menys a la mateixa alçada on estava jo, que estava al pont allà darrere, i mare meva, començar així... Allò va ser tremendo, també. O sigui, jo, és que després de totes les coses que he fet al programa i tal, era com una broma, saps? De dir, no, Avui si només què, no? falta que em llencin pels aires, no sé què, i em ve l'Enric i em diu, o no sé, crec que va ser la Mariona de vestuari, que em diu, t'han explicat, no?, que surts d'un columpi, i jo, Perdó. què? Perquè a sobre ja sabia que portava les ales i tot, i Sí. jo no en tenia el concepte, i després vaig entrar al plató, vaig veure el columpio, bueno, jo vaig dir, I nosaltres Mare veiem que meva. l'Aina no parava de pujar i Sí. pujar. Ja, i no, a sobre, clar, és com que no teníem molt de temps d'assaig, tampoc. Llavors és com, bueno, pues si caic, cauré i hauré de cantar al terra així, en plan... però, clar, de sobte posa't tu allà amb les ales superràpid, que hi havia Sí, sí. tot un equip allà Sí, sí, dient-me, tranquil·la, estarem en plan, amb tu tota l'estona, però clar, jo així, dient que quan et poses nerviós, tio, hi ha hagut cops que he cantat i em tremolaven les cames, saps? O coses que ja estava i dic, a sobre, treu-me al terra, saps? Em treus al terra, Que em dona alguna de seguretat, clar, no? clar, i Només és que com, no, el fet bueno, de no caure. vale. Però, jolín, sí que vaig estar molt ben cuidada també, i ja vaig estar a dalt i ja vam veure que, bueno, quan jo ja vaig dir, aquí, deixa'm aquí, ja estic bé, no vull més a dalt, m'han deixat tot i va estar tot bé, però clar, mare meva també. Clar, igual que amb les cançons, que no us les assignaven i ja està, clar, amb el vestuari i amb les coreos i amb tot això, imagino que era el mateix, no sé si en algun moment vau dir, això és impossible, o sigui, això no ho puc fer, no sé, canviem alguna cosa o no? Sí. Sempre. Eren bastant flexibles a vestuari, la veritat és que l'equip de vestuari, la Mariona, el Xavi i la Suhaila, eren moníssims perquè també agafaven molt la teva essència i crec que han captat molt bé l'essència i la personalitat de cada concursant i era com, hem pensat això. I sí que és veritat de que no hi ha tant marge, però sí que és veritat de que si hi havia una cosa de veritat que no et senties còmode pel que sigui, ells s'esforçaven per canviar-ho i que tu poguessis estar còmode. I crec que això és molt maco també, perquè, pillen la teva essència, 2, la teva personalitat, 3, el teu rotllo, la teva manera de vestir. Total. Vull dir, la van clavar molt heavy, crec. Ens van cuidar molt. Sí. És bonic també Sí. tenir aquest consens amb l'equip. Total. I amb la part de performance, això, hem tocat el gronxador, no hem tocat la piscina de Pòrex, però si vols... Buah. De ser clara, vull dir... No cal. He de dir que jo que enratllo bastant fàcil,
crec que estava com tan... No sé, estava com molt contenta aquell dia i m'ho prenia una mica com a broma, saps? Bueno, anem a jugar, no?, una mica. I jo ho trobava com divertit, però de cop ho feia la performance i deia, no. Hi ha algú que falla, però bueno, la cançó va sortir bé. Sí. Per la piscina aquesta de poli, que us la millor postgala, va ser la millor postgala de la... Bueno, clar, això és una altra. No, però més també portava com aquella cosa, com aquell vestuari que semblava el que vaig dir, com una guiosa, que també era superdelicat, i llavors, clar, també havia de sortir com molt delicadament. Perquè si no... Ojo. Sí. Però, clar, si es trencava no em matava. Sí. O sigui, no, però... Clar, també havia de ser com molt curosa amb això. Però va ser divertit, és igual. I ara la segona semifinal i dic, mira, anem amb tot i ja està. Boníssim. I anem a un altre moment. No sé, la Setmana Santa, què tal, com la vau passar? Daniela, Aida... Vau passar la vostra processó... Vam fer processó. Sí, o sigui, jo recordo que els dies, o sigui, els primers dies després, o sigui, aquell dissabte i aquell diumenge, de passar, o sigui, horrible, perquè era una cosa que no ens esperàvem i va ser, el vam haver de pair, però és que vam estar l'una per l'altra molt heavy, o sigui, vam estar les dos a tope juntes, sí. I jo crec que, clar, jo ja havia marxat, ja havia tornat, i vaig dir, bueno, mira, un altre viatge, era un som-hi. I ja vaig dir, crec, Daniela, que no faré gaire campanya. Mon pare i la meva família estaven molt motivats, però dic, jo crec que no puc més. Home, ton pare podria presentar la el campanya 3 i 4, Per què no vas al Polònia de fer ja d'actor, per favor? És que increïble. I sí que vam compartir algunes coses juntes, vam penjar algunes històries així. Vam fer un vídeo molt guai del duet amb la Clara. Ai, el de Forgots. Sí. Va ser, o sigui, realment, al final, la primera setmana que va ser la de vacances, doncs sí que va ser una mica, doncs cadascuna ho va viure, però la setmana següent que vam estar a l'Espai Eufòria, jo la recordo amb molt de carinyo i una de les millors setmanes, perquè vam estar l'una per l'altra i realment va ser com si estiguéssim les dues encara concursant, perquè ho vam estar, vam fer els assajos de plató, ho vam fer tot igual i ja està, i va ser super... Al final va ser... És que fèiem broma, vull dir, és que fem conya de tot, Sí. i el bon rotllo aquest també es tradueix en que a vegades diem, que tu Totalment. em vas fer fora a mi, o tu no sé què, te'n recordes quan la vas liar? Vull dir que és així de... Sí, nosaltres sempre diem que des del principi fins al final juntes, perquè vam estar des del principi a l'experiència juntes i vam marxar juntes. De la maneta. Jo et vaig esperar a la sala del costat. Vinga, vine que Jo vaig fer de Forgut, que era el que volia, i vaig dir, adéu, que vagi bé. Un beso guape. Beso. Abans hem tocat un moment al Primavera Pop, hem passat bastant així com ràpid. Crec que va ser un dels moments més emocionants que has viscut també en aquesta experiència. Sobretot recordo un minut després d'actuar. Li això, Bueno, o segons, sigui, vas. un peu fora de l'escenari i vaig començar a plorar. Però amb llàgrimes. Sí, molt bèstia. Sí, el que vaig viure al Primavera Pop... És que no hi ha paraules encara per expressar el que era cantar davant de 10.000 persones. I després d'això és com, calma, que ara Sant Jordi, otra plorera. Sí. No puc més. O sigui, a mi em toquen molt aquestes coses emocionalment i... És que és el meu somni, és un somni Clar. i és complir el teu somni. Està molt bé que ho treguis, vull dir que és que És que a mi no està molt bé. És que em fa vergonya plorar i no. Però és que... Jo surt, recordo... no passa res. Que... Jo recordo al final del Sant Jordi el diumenge. És que ara em fa gràcia, però no em fa gràcia. Que vaig veure l'Oliver, amb la que ja havíem acabat, i vaig veure l'Oliver, i vam anar, els dos estàvem plorant, i els vam abraçar, i va ser com... Sí. El Sant Jordi va ser acabar l'última cançó, bum, al moment. Sí, va ser, no. És que era molt emocionant. És que sí, Mal és literal. confeti a la cara. Sí, de cop i volta va desaparèixer el públic, no veiem res. I no parava. Kabuki. Ens vam pensar en la Daniela. Una mica Total. Va ser un homenatge a la Gala 4, quan jo quasi moro a sobre l'escenari. Doncs De va ser confeti, com també. un remember, no?, de dir, a veure... Totalment. Boníssim. El Sant Jordi el tocarem d'aquí uns minuts perquè hi ha moltes coses a comentar del Sant Jordi. Abans, un altre dels premis així com molt top que hi ha hagut en aquesta edició és que et vas marxar a Los Angeles. Molt bé, no? Què tal aquesta experiència Pues superbé, viatjant? jo ja soc d'allà. Jo ja soc veïna de Los Angeles. Molt bé. Ja has estat mirant un piset, no? Allà a Hollywood. Sí, ja m'he parlat jo amb els de l'estudi, em deixaran allà. Molt bé. No, molt bé. La veritat és que feia respecte, la veritat, perquè jo mai havia anat
a un altre continent ni res, i a sobre és com, buah, vas allà i tens perquè és un premi i vas a gravar també una cançó i tot, i és com, acabes de guanyar el programa fa 3 dies i encara estava a l'avió així fent què estic fent, saps? Com, què està passant? Però superbé, la veritat és que vam fer activitats molt guais. No sé quan sortirà el programa que vam gravar i tal, perquè ho tindreu a 3CAT, suposo, però espectacular. Vam tenir l'oportunitat de visitar llocs que dic, jolín, això si no ho fas, o si no hagués estat per Eufòria, no ho hagués visitat mai, saps? Vam anar a Capitol Records, vam anar a East West Studios, que clar, tu vas allà a chill, veus un estudi gegant i et diu, no, aquí va fer la Lady Gaga, tal, o no sé què. Aquí la Whitney Houston va gravar el I Will Always Love You, i tu, vale. Però no, molt heavy, com que, clar, no, sent tan fan de la música i tot, d'aquests cantants, i haver seguit tant tot, i és com un espai superreligiós, també, per mi. Jo estava allà a la paret com respirant i fent com una mena de ritual energètic de dir, uau, vull absorbir-ho tot d'aquí. Hi ha aquests estudis tot plens de discos que s'han gravat allà, discos d'or, discos de diamant. Clar, estan allà la gent treballant i és la seva rutina i tot, i per tu és algo que mai t'haguessis imaginat poder viure o poder tocar o poder trepitjar aquests espais, i superbé, la veritat és que tot va sortir rodó. Va ser tot genial. Vaig conèixer l'Alejandro Sanz també. Volia preguntar per això. Volia preguntar per l'Alejandro Sanz. Què tal fer un cafè amb l'Alejandro Sanz? Perquè això no es fa cada dia. Jolín, vam anar allà a l'hotel perquè va ser una sorpresa. Vaig fer una entrevista amb el Manuel Martos i a l'acabar l'entrevista em diu, bueno, i també tens una última sorpresa. I clar, després de tot el viatge dic, però què més em voleu donar? Saps? I em diu, no, vas a conèixer l'Alejandro Sanz. I jo, és broma. I no, vam anar a l'hotel allà, ell va baixar amb la seva samarreta i va dir, què tal? No sé què, pues vamos a tomar algo. I jo, lo que tu digas, mi rei. En plan, no, però supermajo, superbé. I em va preguntar molt per com ens portàvem tots, que com érem els companys i tot, que si havíem fet pinya, i jo, perdó. Com que vam tenir... Com que ha sigut molt guai, és això, que hem tingut un equip superbo, hem sigut superbons companys, l'experiència de veritat ha estat superguai. I molt bé, vam parlar una estona, em va donar uns quants consells i superbé. Per finalitzar el viatge... Noms que dius, te'ls trobes cada dia, no? Alejandro Sanz, l'Antonio Orozco, que també va estar amb ell una estona. Maquíssims, els dos, de veritat. Sí. Molt bé. I la resta d'artistes que han anat passant pel programa, no? Per fer les seves actuacions i això, i que suposo que en algun moment també heu volgut parlar amb tots ells. La Laura Pausini. És veritat, la Laura Pausini, que va anar al meet and greet, és veritat. La Leire Martínez. És veritat. No me fui. I no me fui. El vestit. Què dius? Sí. Jo me'n recordo que m'estava parlant la Laura i estava la Monique com al seu costat una mica cap endarrere i jo estava mirant de Raúl i la Monique així, com dient, no puedo salir. Enganxada. Atrapada. I quan va marxar li vaig preguntar a la Monique, se t'ha enganxat el cabell, oi? I em diu, sí. I tu sortint a l'escenari amb ell. Clar, i tu vas conèixer el Walls també, ara m'ha vingut al cap. Sí. I jo anava flipant pels 40. O sigui, jo passava per un passadís i clavava el limurinello. Jo surto del camerino al costat del Walls i jo... Espera, que tinc la turbina allà. Signa-me-la aquí, que... I després una cosa que no s'ha dit gaire... Bueno, s'ha dit perquè nosaltres ho hem dit, O sigui que és públic, no passa res. Després vam anar a la festa i el Walls va ser el DJ de la nostra festa. Sí, és veritat. És veritat. És veritat. Tenia avançat el dia següent i jo vaig dir... És veritat. És veritat. Ell va fer bé. Em van ensenyar vídeos i tal i jo no... Bueno, Et vas perdre el jo Walls vaig i marxar l'Enol, també. els dos, mano a mano allà punxant la cabina del Sarau. Ja Macles només, la veritat. Va ser molt xulo. Sí, van posar fins i tot l'himne del Barça en un moment. Va ser bastant random en algun moment, però va ser divertit, ens ho vam passar molt bé. Tu em deies que aquest 2026 te'l plantejaves com amb aquesta banda de cover de Luis Miguel, però la resta, com us plantejàveu aquest 2026 sense Eufòria? Doncs jo estudia batxillerat. Estudia batxillerat, molt bé. Sense més, no? O sigui, Molt bé. i seguia amb les meves classes de música, la coral, no sé què, com la meva vida normal. Clar. Però bueno, al final... Tu vas poder compatibilitzar el batxillerat amb Eufòria o no? Finalment no, i Val. el vaig acabar deixant, i perquè al final també, no sé,
doncs Eufòria requeria com tota Dedicació a full, sí. l'atenció, sí. I doncs ara ja faré altres coses i ja està. Però sí, al final la vida, si et dona una oportunitat com és Eufòria, doncs és per alguna cosa i s'ha d'aprofitar al 100%. s'ha d'aprofitar. Sí, és un altre tipus de batxillerat. Mira. Totalment. Aina, tu què anaves a fer aquest 2026? Doncs jo la veritat és que a l'època on va ser el càsting d'Eufòria i tal, estava enviant càstings a tot arreu, en plan, on fos, i si no volia fer-me també un book per enviar coses a càstings, i hi ha agències i de tot, però no ho tenia superclar, volia seguir amb la formació, o sigui, volia seguir fent classes de dansa, i dic, bueno, doncs m'apuntaré, seguiré fent de cant, intentaré fer més coses, però aniré com una boja pels càstings i tal. I mira, al final, pues, el segon càsting que vaig fer aquella temporada, pues, vaig acabar aquí. O sigui que tot bé, però, jolín, hagués sigut bastant diferent, jo crec. No sé, pues hagués hagut d'anar a treballar també a algun altre lloc o alguna cosa d'aquestes. I sí que hagués perdut oportunitat de dedicar realment tantes hores en el que és assajar, veu, dansa i tot, o sigui, realment estic superagraïda d'haver fet com aquest intensiu d'Eufòria, d'estar practicant cada setmana cançons, dansa, de com estar en un escenari i tot, és com una formació gratis, però bueno, que gràcies que l'hem tingut, o sigui, és increïble tot el que aprenem des de la primera setmana fins l'última que sortim. O sigui, no sé, ho hem dit abans, crec, però és com un màster. O sigui, jo em vaig graduar i aquest ha sigut el meu màster. La veritat, però Déu-n'hi-do. Hauria sigut una mica més diferent. Totalment. Tu, Moni, què hauries fet aquest any? Jo estava en un moment en el que portava com 3 anys sense fer concerts i estava en un limbo en el que no sabia... Bueno, tenia com una frustració musical, realment. I quan em va arribar l'oportunitat d'Eufòria, clar, jo no he fet càstings ni he estat a concursos ni res. Llavors, era com... Vaig estar a punt de no presentar-me. Però el meu entorn em va dir, tia, per favor, o sigui, intenta-ho, saps? I vaig fer el vídeo perquè em van deixar plantada un dia i vaig dir, mira, ja queda mona, pues vamos a hacer el vídeo. I la veritat és que va ser com un raig de llum. Vaig veure esperances, vaig dir, mira, aquesta és l'última aposta, si surt guai, de locos, si no m'agafen, potser em plantejava deixar la música, la veritat. Gràcies, Rachel Delgado. Sí, que no, perquè ens haguéssim perdut aquest tros de veu. És al·lucinant. No, sí, perquè estava en un punt com bastant frustrant. I jope, la veritat és que estic molt contenta, estic molt orgullosa de la decisió que he pres, perquè és el que ha dit l'Aina, ha sigut un màster per mi, o sigui, jo faig molta broma amb les segones veus, però el tema de l'harmonització per mi ha sigut molt important i m'ha donat un recurs increïble i crec que també m'ha ajudat molt a desatascar com unes pors que tenia com molt guardades i que he polit durant aquest procés i estic molt contenta perquè, vamos, ja Monique Macon per rato, la veritat. Així que estic molt contenta. Sí. Total. Tura, tu què? Jo estava donant classes de cant, hagués seguit. Estava com a professora en una escola, també a casa meva pel meu compte. Tenia un projecte de covers amb el qual feia alguns bolos els caps de setmana i estava començant ja com a punt de treure el meu primer disc, que tenia com previst per abans d'Eufòria treure'l, de fet. I vaig fer el càsting i jo ja l'havia fet 3 vegades, de fet, era la tercera. I sí, com la Clara. I jo pensava que no, sincerament, anava molt convençuda que jo no tenia perfil televisiu, que no enganxaria, que no m'agafarien en un programa així, no? I sí que el Roger, un amic meu, em va insistir molt i em va dir, tia, però jo crec que ara estàs en un bon moment perquè estàs traient música i crec que t'estàs mostrant d'una manera més com tu ets i tens les idees més clares, jo crec que això amb un càsting ostres, destacarà, no sé què, i jo vaig dir, bueno, sí, si tu dius, però jo anava com amb la idea de sempre m'han dit que no als càstings, jo he fet mogollon i no és veritat que sempre com que passava fases però no acabava de. I sí que quan vaig fer aquest càsting i em van dir que sí, jo anava tan desubicada que vaig dir com, sí? Què? Ara què s'ha de fer, no? Quan digues que sí, com i ara què faig amb les classes, què faig amb el projecte? No va ser com de cop, tenia com tota una planificació de coses que va canviar radicalment, però com deien les meves companyes, o sigui, no ho canviaria per res perquè al final és una experiència vital
enorme i jo crec que també m'ha permès doncs, també recuperar moltes tures que havia deixat pel camí, no? Com de la tura més interpretativa, més de teatre musical o de fer coses d'estils molt diferents i ser capaç de veure que soc versàtil i puc fer moltes coses. I això Eufòria t'ho dona i és molt bonic. Que guai, molt bé. L'Oliver el teníem amb el seu projecte de Luis Miguel. Jo, doncs mira, jo havia estat treballant en un hostal, a la recepció d'un hostal, portava un any. He anat fent moltes feines diferents perquè m'estava pagant la formació com a actriu i ja estava a l'últim any de la formació, són 3 anys, i res, just acaba d'arrencar aquest tercer any que em van agafar el càsting. També m'havia presentat a diversos càstings, aquesta és la segona vegada que em presentava. I anava una mica com l'atura, de no m'agafaran ni de conya, i més, soc supergran, saps? Jo fent-me la... Però bueno, anava passant i dic, hosti, que això potser tiré. Però no, crec que és el moment que he anat com més despreocupada i ha sigut quan ha funcionat més, perquè igual no em posava la pressió aquesta de vull passar. I ara res, després d'això doncs, fer bolos ara a l'estiu i l'any que ve acabar la formació que estava fent. I tant de bo poder dedicar temps a començar amb el meu projecte personal, que això, bueno, vol temps i tenir aquest espai creatiu que, a veure, s'ha de trobar. Viure experiències i a partir d'aquí poder-les explicar. Experiències, explicar-les amb música. I la Clara què hauria fet aquest 2026, sense Eufòria? Doncs jo estava a 2 projectes diferents, que eren 2 musicals i un... Hem anat al Poliorama i ara fèiem com anàvem a un altre teatre i tal, i l'altre anava de gira, i anàvem com a Sevilla, Palma, que és una cosa que també em feia moltíssima il·lusió, i de cop, clar, òbviament quan em van agafar em vaig posar molt contenta, però vaig dir, ostres, doncs llavors no puc fer l'altra cosa, i dic, ai, és igual, saps? Que, òbviament m'hagués fet il·lusió fer les 2 coses, però, bueno, per sort aquest projecte l'any que ve també es renova, llavors, o sigui, és una cosa que cada any es va fent, que és del Caixa Fòrum, però crec que el guai d'Eufòria que m'ha donat és que, a part de que jo també m'agradaria doncs, continuar amb el tema musicals, m'ha donat també com aquesta espineta de, ai, doncs, molaria també treure música meva, saps? Com seria com la meva música i com realment al sortir d'Eufòria doncs, també tens com aquest coixinet de gent que, doncs, que sí que t'escoltaria, no? I com que ho tens una mica assegurat de, bueno, almenys una persona, ni que sigui ma mare, m'escoltaràs. Però sí, m'ha tret com aquesta faceta que jo abans de començar la formació de teatre musical i tal, la tenia, però la vaig com deixar una mica de banda i ara està com tornant a renéixer i m'està agradant bastant, la veritat. Que guai. Jo l'altre dia, el diumenge, jo vaig veure més d'una persona allà, que t'estàs esperant a tots vosaltres, no? Vull dir que hi havia molts cartells allà amb els vostres noms. És molt impressionant. Gent cridant. No. I jo. Perdó, no sabia a què t'estàs referint. Jo em vaig quedar sorda. El diumenge què vam fer? Hòstia, no t'havia pillat. Vale. Sí. Vam anar a fer una paella i també... Allò al Sant Jordi. Sí que vam fer Sant Jordi. Sí, vam fer Sant Jordi. Lo típic, vam fer Sant Jordi, no? No, home, no, sí, total. No, per això t'ho dic, que va ser molt boig, el diumenge. El fet de viure-ho des de dins, també el Sant Jordi va ser molt guai. Em vaig creuar amb tots vosaltres 10.000 vegades perquè anàveu fent canvis de vestuari. Fer la cursa amb talons. Sí. Uau. No he corregut mai. Derrapant. Ei, Sergi, ei! S'hauria de veure el que passa darrere. És que és una bestialitat. Falta una càmera allà perquè tothom pugui veure. És que crec que ella es veia quan feia el blackout. La gent desversió no arribem. Sí, a més, va haver-hi blackouts en moments que deies ostres, ens hem perdut aquí alguna cosa que hi ha hagut blackout i no hem vist el que passa, però no diré el què. Doncs no. No sabia que t'estava referint. No ho sé. No ho sé. Ara mateix no em ve el cap. És que se m'ha fos a negre. S'ha anat, no? Sí. No, però... Hosti, perdoneu, però... Tio, se m'acaba de... Enrampar la cama? Sí. No! Ai, pobra. Uau. Ja ho tenim. Vale. Ja està. Sí? No havia passat mai. A mi em va passar... Però està guai, si algun dia em nerviós conviden... del que estàvem parlant, com la cama. Si algun dia em conviden a la ruïna, podré explicar-ho. I mira, tinc una, vamos. Vale. Jo pensava que anava a fer una sorpresa, guai. Has el bessó, sí. És la cosa sorpresa. Comença un dance break.
A mi em va passar l'altre dia fent una foto, un selfie, no sé com vaig posar la mà, i el mòbil, clar, no era meu, i m'estava caient. Perdó, és que se m'estan reparant. Pobre, sí. No, ai, que bo. Vaya tela. Millor, Sergi. Millor. Està millor, no? És que ara m'he Sí. Però un cop Són que venia... graciosos, són graciosos. Però un cop que amb la Sara vam estar com 20 minuts amb un atac de riure amb la Sara Roy i sort que allò era gravat també. No es va emetre, no passa res. Vale, tornem a Sant Jordi, tornem als passadissos. Aquells canvis, aquells amunt i avalls, que estàvem amb el Miqui Núñez i anàveu passant vosaltres com... Fortíssim. Ei! Clar, o sigui, aquesta coordinació que teníeu tant de recordar les lletres, els balls, però a més que ara t'has d'anar a canviar, ara has de fer no sé què. Com es va portar aquella setmana d'assajos, que suposo que devia ser ja, vamos, increïble, boja, més no poder. Com ho va portar això? Crec que quan estàvem al Sant Jordi va ser encara més boig perquè no havíem provat realment els canvis de vestuari. I, clar, només a l'assaig general, o sigui, va ser el dia abans del concert. Llavors, fèiem la broma de, t'imagines que em planto a Margalida vestida de samba, saps? O sigui, realment ho havies de tenir com molt element i cadascú havia de ser responsable realment. Òbviament hi havia un equip gegant que et recordava de, Clara, 5 minuts, no sé què, el micro, no sé quants. I et recordaven que no et posessis davant de la rampa perquè et fotien una bronca. Sí. És que total. t'atropellava. Sí. O sigui, jo me'n recordo de baixar, o sigui, després del vestit d'en Pasqual, que baixaven la cortina aquella enorme i que quasi es cauen de lo ràpid que anaven per aquella rampa amb la cortina. Vigila, no sé què! O sigui, puta bogeria. Perquè de sobte pujava un cotxe, baixava un carruatge... No sabies, era una rampa darrere de l'escenari que anaven, allò era... Bueno, a veure què pareix, era un cavall, no sé. Totalment. Jo recordo la Pujar i meva... baixar aquestes rampes amb els talons era... I feia molt de soroll, pom, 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 però no l'escoltava realment perquè... No, tranquil·la. I anava a dir que la meva sogra em va dir ai, se me hizo corto el concierto. I vaig dir, perdona. Curt? Però això perquè no vas viure tota l'experiència de córrer amunt i avall, fer-te 40.000 canvis, no? I jo de dir, curt, no, més llarg, ens haguéssim mort, jo crec. Sí, canviar-te de dalt a baix en un minut, tens gent vestint-te, canviant-te les Faltava el sabates... so de fi del període 1, saps? Literalment. I alguna anècdota així que no s'hagi explicat del que va passar al Sant Jordi? Ostres. Vostra o d'algun dels vostres companys, Quasi mato al Sant Jordi, quasi caic, sí. Però- No sé si es veurà perquè estàvem en blackout. Quan la Monigna va fer Where is my husband, que estava en unes escales, jo vaig pujar perquè no arribava corrent i diu, a punt, vaig estar... A punt. Sí, Crec que van passar més coses de l'assaig general. Per exemple, jo m'estava canviant Em i de serveix. cop... L'assaig em serveix perfectament. Sí? Tinc dos, crec. Una és de l'Oliver, que estava jo canviant-me i de cop entra l'Oliver, ¿dónde está mi micro? On està el meu micro? I havia de cantar res, o sigui, ja era com al final de... Què era? No sé quina cançó era, però li tocava sortir ja I With a Smile amb la Monique. I el micro de Oliver, on està? On està? I no sé, Torno a entrar i mi camisa. Y mi cabeza, ya que estamos. El micro yo, no puede ser. La camisa de baile inolvidable. Yo no sé, la camisa y el micro. I l'altra és que jo... La Monique va fer com una broma que em va fer molta gràcia i l'està explicant. Uah, el que ha dit la Monique, ja. I de cop el Gerard diu, Clara, estan preguntant on ets. I jo, doncs, aquí. I de cop escolto, she goes to the club looking for... I jo, no. I vaig, perquè jo feia coros. I es veu l'Aina entrant superdiva i jo era anant a la posició. Jo recordo també quan ella estava assajant Midnight Sun, que va haver-hi un passe, no sé si va ser el dijous que vam fer proves de so o el mateix dissabte, que començaven, o sigui, les ballarines començaven fent com una ona i aleshores va començar la música i aleshores la Clara va fer la ona i es va quedar superdiva, en plan... I comença la música i no cantava. O sigui, i fa... I de sobte diu, ostres, que he de cantar. I vam parar i vam tornar a començar. I em sentia ballarina en aquell moment. I ja està, jo era elles. I no, jo canto. El Gerard també era un dels que no arribava mai als coros, a l'assaig Ai, general. A les 100%. quantes cançons eren 100%. dos. Qui falta? El Gerard. Total. Entrava en actuació, tot seductor. I el Blas Gerard, tio, igual. que has d'estar aquí, pensé que ensenyin les És un llums. desastre, tio. A mi a l'assaig general, clar, o sigui, els assajos que fèiem a TV3, doncs clar, era, vale, aguantem, blackout i tal, no? Llavors jo estava fent carinyo, estava assajant carinyo i clar, acabem tots així. Llavors jo estava esperant el blackout
I per Blackout només estava jo, saps? Llavors, escolto pel Pinganillo Speech i jo... I jo... Però va ser una estona bastant llarga, Va ser una estona... Estan tots així. Vaig estar, t'ho prometo, 2 minuts així, I jo... I Va fer el una mica Blackout... com Bad Bunny. Bad Bunny també va sortir a l'escenari i va fer així, silenci. Com això? Qui? El Bad Bunny, al Sí, concert, no ho he al comença així, ell surt a l'escenari i fa així. 2 minuts aguantant la posició el tio, en silenci i mirant així a l'infinit. Com algo. Aquest de Son Bad Bunny. I tots així. Era... No, Estava comptant la feina que hi havia. Vinga, no. T'imagines que... 1, 2... Sí, estan tots. Vale, podem començar. Ara sí, ara sí. Bueno, també hi ha hagut molta risa amb el tema Blackout, perquè clar, al principi... Sí, ho explico. Clar. O sigui, El primer opening. El primer opening, clar, en comptes de dir Blackout, deia l'Òscar, negro, fuera, i jo... I així, com tota l'estona, saps? I la Monique, pues, què feia? Pues allargar la broma, és que clar, negro fuera. I jo, pues vale, chico, ja Fins està. que es va donar a l'Òscar, que era el director, fins que es va donar i va dir bueno, Blackout, per millorar una mica. Sí, hi havia molta broma amb això també. Un altre dels premis d'aquesta edició, n'hi ha hagut molts, hi ha hagut moltes coses, però crec que un que fa il·lusió és tenir una cançó pròpia, no? Sortir al programa amb una cançó pròpia. Toma, ja. I aquí tenim... Total. Tenim 3 cançons d'aquest estiu, 3 que ja estan sonant a la ràdio, a més. O sigui que no sé si us heu pogut escoltar a la ràdio. Com és això d'escoltar-vos per primera vegada? Jo tinc ganes d'estar com així pel cotxe i que, que em sorprengui, saps? Perquè l'he escoltat jo, però clar, com no És que no la teva va sortir divendres. Clar. La primera vegada que va sonar als 40 va ser diumenge, massa just després del Sant Jordi. Havíem de reposar, o sigui que avui segur que l'escoltes. Ja et diré l'hora que sona avui. Vale, però tinc ganes, jo què sé, que em digui la meva tieta o alguna cosa. Ai, l'he escoltat, no sé què. Però, jolín, és molt guai, també com poder donar alguna cosa també al públic que ens ha estat seguint també i dir, mira, ens podeu seguir coneixent així d'aquesta manera o podem seguir fent més coses o si fent més concerts o amb les presentacions de la cançó. És guai tenir aquesta oportunitat també de seguir connectant, inclús després del programa. O sigui, guai. A mi m'ha fet molta il·lusió tenir un tema en català, la veritat, perquè jo faig molts temes en anglès o en castellà i Eufòria també m'ha donat com l'espinita de potser composar també en català. I crec que si estic amb tu, és un tema que l'Àlex va pensar molt en el meu entorn i des de la mirada de la Monique i crec que és maco. És maco com poder otorgar un tema així en català. És un temardo, la veritat, m'encanta. I a més és pegadiza. Mogollón. Sí, totalment. Tota l'estona. Vol ser més jo que tu. Con la U. Total. Con la U, Total, tia. con la U. Doncs a mi, personalment, em va fer molta il·lusió quan em vas escriure i em va dir Tura, que sàpigues que avui he presentat el teu single, tal, i em vas passar la presentació. Bueno, això em va fer moltíssima il·lusió. Jo passant-li a la meva família, mira, que això ha passat, no? És com una cosa que mai t'imagines que pugui passar o que ho veig llunyà, i més sent jo com un artista que al final composo cançons que a vegades una mica de nínxol, no? I jo crec que m'ha donat com l'oportunitat de fer una cosa que a nivell sonor possiblement no m'hagués esperat, però que també ha connectat amb el públic d'una manera diferent i crec que és xulo experimentar amb la música. Sí, a més són 3 cançons que jo vaig tenir l'oportunitat d'escoltar-les en format maqueta abans que us les donessin i després veure-les acabades i dius, uau, és que són per vosaltres, i cada cançó està feta per cadascuna de vosaltres i que us encaixa perfectament, que sona molt millor amb les vostres veus, òbviament. Gràcies. I ara, doncs, que estan sonant a la ràdio, o sigui que les podeu escoltar cada dia als 40. Que guai. Quina il·lusió, això, en realitat. En plan, qui diria que un tema sortiria a la ràdio? És que és fort, això. Que guai, que guai. Ara seguir fent temes, la resta, vull dir que no... Això no, l'atura no s'atura. Molt bé, abans d'acabar teníem algunes preguntes que vam demanar a l'Instagram dels 40 que ens deixéssiu algunes preguntes i tenim aquí algunes que ens han deixat seguidors i seguidores vostres. Per exemple, la Núria Forns deia el vostre gran repte durant el programa i quina música fareu ara. Quin va ser el gran repte que vau tenir al programa, el més bèstia? Jo diria que per mi... Clar, és que repte es pot entendre com de moltes maneres.
Jo diria que per mi va ser el vestit del Pasqual perquè no sabia molt bé com enfocar-ho i al final em va donar l'oportunitat com de buscar una cosa més teatral i més des de la conya i de dir, va, doncs m'ha tocat això, doncs ara veureu el que us torno, no? I va ser una manera xula perquè jo crec que va ser un número que a la gent li va agradar molt i em van escriure molt. I la música que trauré ara, ja puc dir que el dia 26 de juny trec un single. Es diu... I és un single amb el que està treballant que es diu Tan a prop i és el meu primer single en català després d'aquest que em van donar des de TV3 i és una cançó que jo crec que serà molt xula i que d'aquí poc ja diré que tocaré a Barcelona d'aquí res. Aviat la podrem veure. Qui vulgui? Jo tinc dos cançons. La primera, crec que és evident que va ser Where is my husband, però també per tota la part emocional i la rapidesa i la complexitat de la cançó. I la segona va ser Mireu com va, mireu com ve, de Núria Feliu. A mi quan em donen aquest tema, Sergi, dic, tu te vas. Te vas. O sigui, vaig escoltar això i va ser, què és això? Què és això? A més, portava un electrolatino de fondo molt raro que deia, però què és això? No estic entenent res, tio, però per què em donen aquesta cançó? I després vaig estar indagant sobre la Núria Feliu i jo, però que tia més maja. I al final va ser molt divertit, la veritat. O sigui, ha sigut com la cançó potser més a nivell interpretatiu, molt de vedet, i va molar molt. Sí, sí. I què faré ara? A partir d'ara, doncs... gravar moltes coses. La idea és intentar treure un single abans que acabi l'any, ja donaré més info, i sobretot també com indagar sobre els gèneres que m'agradaria que m'identifiquin com a artista, de veritat. Molt bé. Bueno, Oliver? jo crec que el repte on jo crec que va ser un canvi dins del concurs va ser Full Time Papi. Sí. Perquè venia de temes que estaven bé, tal, vaig fer Olivia, vaig fer I Promise Myself, després em donen Full Time Papi, i em van dir, el número està dissenyat per l'Enric San Juan i jo. Ai, va la leche. Ja l'hem cagado. Bueno, va sortir com va sortir. En Papi té a casa meva un altar. I bueno, i ara què? Pues, ara, el dia 2 d'agost, tinc un concert a Luz de Gas meu amb la meva banda. Ara sí, ¿se oye? Ahora sí. ¿No? ¿No se oye? Ara, ¿se oye? Ara sí? Sí. Bueno, que el dia 2 d'agost faré un concert a Luz de Gas, a la sala Luz de Gas, amb la meva banda, que si voleu venir estan les entrades a la venda i que serà brutal, que us espero allà. Carai, tothom està aquí d'anuncis i jo... Tranquil·la, Karen. Jo tampoc. Pròximamente. Per mi, un dels reptes, o sigui, reptes del programa he tingut com molts com de diferents maneres, però jo un repte molt gran que vaig tenir va ser Divinize. Val. Perquè, clar, veníem de la bogeria que va ser quan la Rosalia va treure Lux, no? Que a tothom li encanta, totes les cançons del disc. Divinize era l'única cançó en català. I va ser com, vinga, superairejat, però una part operística, però una part més parlada. O sigui, era un repte increïble, però vaig tenir com molt de suport, sobretot de l'Enric San Juan, que va ballar a la cançó, que va ser una bogeria i la recordo amb moltíssim carinyo, la veritat. I ara què? Doncs ara a mi m'agradaria treure música més tipus acústic, no? Amb un piano, amb una guitarreta, algo així. I sobretot vull formar-me en teatre musical perquè m'encantaria dedicar-me al teatre musical i a tope. Seguir formant-me i aprenent a tope. Molt bé. Doncs jo... És que no ho sé, doncs et diria potser la Gala 2 quan em van donar aquell reggaeton, doncs sí que vaig pensar, això és zero el meu estil, però realment repte tampoc va ser perquè jo és que aquestes cançons les consumeixo, saps? O sigui, a mi m'agraden, llavors, no sé, jo era Bad Bunny en aquell moment, llavors, en plan, repte potser no t'ho diria, potser el que més a nivell d'exigència tenia com tant de cant com de dansa era Rhythm of the Night, que va ser la Gala 11, que la vaig patir bastant, però bueno. Sí, et diria Rhythm of the Night. I després de música, doncs, a mi m'inspira molt últimament la Chiara Oliver,
Sí. que va tocar a... Sí, bueno, al Primavera Pop. Sí. I no sé, estic superenganxada amb el seu últim disc i amb tot el que fa i com parla i la sonoritat que té i crec que és algo que a mi em molaria fer en català, però com, saps? Com aquest rotllo, no sé. Sí. Doncs mira, aprofito, ja que estem fent anuncis i coses, aquest diumenge, dia 7 de juny, a Cornellà, a la plaça de Catalunya, tindrem els 40 Pop Cornellà, presentat pel Toni Aguilar, com cada any, com és tradicional, perquè és literalment on va néixer aquella plaça no, va viure durant molts anys a un edifici que està al costat de la plaça, t'imagines? Toni Aguilar, allà. Aquí. Amb una placa. Els que sí que tenen una escultura allà en aquella plaça són els Estopa, perquè també són veïns d'aquella mateixa zona, no? I als 40 Pop Cornellà tindrem a la Chiara, a la Ana Yara, a la Ruslana, l'Álvaro de Luna, el Max Navarro, el Miqui Núñez, que em sembla que el coneixeu una mica, i molts més. O sigui que esteu més que convidats, accés lliure i gratuït a partir de les 7 de la tarda. Vale. Ole. Ai, Si doncs vols venir, mira. vine. I mira, si vols parlar amb ella, doncs... Chiara, una cosa... fem un... Chiara, després de... Chiara. Perfecte. Total. Super, m'apunto. Sí. Cornellà només passen coses bones. Aina Machuca, per exemple. Ai, no sé, a mi em passa una mica amb lo dels reptes, quan em pregunten doncs, quin ha sigut el teu major repte, és que penso i, tio, és que jo crec que no he estat, tio, cada setmana no hi ha hagut cap setmana tranquil·la per mi, o sigui, cada dia tenia alguna que o em feia por, o era difícil, o era exigent amb... Bueno, a veure, realment com tot, saps? Però jolín, sí que recordo una setmana que vaig haver de fer, vale, m'hi poso així i m'haig de concentrar, va ser amb La noia de porcellana, però pel tema de fer, perquè és una cançó del moment aquest, de que va ser el meu primer cop també, que em van donar alguna cosa i vaig dir, què és això? D'escoltar la versió original i dir, vale, no sé qui és aquesta, no sé qui és Pau Riba, no el coneixia, no m'acabava d'entrar la cançó tampoc, com que ha agradat, dic, no sé si m'agrada, no sé de què parla, li haig de buscar un significat, li haig de buscar com entendre-la jo, a sobre quin és el missatge que vull dir amb aquestes paraules que diu ell, a sobre també era com algo que era jo i ja està, no tenia número de ball on refugiar-me, no tenia cap mena de cosa espectacular d'escenografia també que m'ajudés a portar-ho a una història o tal, era jo fent decisions, intentant que funcionés algo que s'allunyava un munt de mi, saps? Llavors jo crec que aquella setmana sí que va ser la setmana de dir, vale, haig de fer això perquè també m'agradi, saps? Per gaudir-la jo. I fer l'esforç aquest de que t'agradi la cançó en el poc temps que teníem. Però sí, jo crec que cada setmana tenia alguna que dic, mare meva, no sé si és la meva setmana de petar-ho o la setmana de que em caic a terra i mira, me'n vaig al programa. Però res, i això, i ara tinc moltes ganes d'experimentar amb això, de que jo mai m'havia plantejat molt per respecte també com el tema de fer música o de composar jo, però m'ha despertat molt això el programa de voler posar-m'hi i d'investigar com és el meu so, d'investigar quin és el missatge que vull transmetre, què és el que vull dir, com vull que sigui el meu univers, i tinc moltes ganes de posar-m'hi a treballar i d'averiguar què és. M'encanta molt el pop alternatiu, amb influències de tot arreu, o sigui que no sé realment un gènere en concret on anar, perquè sí que considero que sóc una persona super versàtil i que m'agraden moltes coses alhora i que m'agraden les cantants i les artistes que fan molta barreja. Llavors m'agradaria fer una mica de tot això i trobar aquesta essència meva dins de les cançons o de les meves creacions i tot això, o sigui que doncs, suposo que dedicaré l'estiu a això. Molt bé. I a veure què tal. L'estiu ets tu, tia. I perquè l'estiu soc jo, l'estic soc jo. I la última de les preguntes, que aquesta la va deixar la Lucía Torna, és quin consell li donaríeu a algú que vol presentar-se a la propera edició d'Eufòria? Que no s'ho pensi res, que ho faci. Que ho faci directament. Si passi càsting, no passi el càsting. Els càstings són Camp Rock. I a mi em va flipar. Camp Rock? Sí.
És que va tenir una experiència molt positiva, l'Oliver del càsting. Jo que... Total. Els càstings també. És que, a veure, sí, hi ha pressió, hi ha exigència, és un càsting, però Sí, jo m'ho vaig passar superbé, vas conèixer gent Que molt guai. l'Oliver és la persona més positiva que conec. Sí. Total, eh? Més enllà d'això, o sigui, sí que és veritat que almenys aprendràs alguna cosa. Sí. I després això et pot motivar a fer més càstings, o sigui, Clar. a perdre la por, que al final perds la por fent les coses. Tots Clar. teníem vergonya al principi, a tots ens ha fet por enfrontar-nos a segons quin repte, però si no ho proves i no ho fas, tampoc ho saps. Total. Llavors, tens por? Bueno, vés amb la por, prova-ho, a veure què Prova-ho. pot ser. Jo crec que siguis tu mateix, sí, és superimportant, la veritat. O sigui, que vagis amb la teva veritat, no?, i amb el que tu vols fer a tope. I si et diuen que no, doncs no passa res. O sigui, als càstings al final fas un muntó i a la majoria et diuen que no. I ja està, perquè al final només entren 16, o sigui, és molt poca gent. Aleshores és, fes-ho, i si et diuen que no, doncs ja està, no passa res, i a la següent potser et diuen que sí. O la vida t'espera una altra cosa millor, Clar. potser, saps? Clar. O, no sé, jo amb això soc no bruixa, però sí que ho penso de... Si no ha sigut aquell moment és perquè algú t'està Total. esperant. Saps? Sí. Llavors, Totalment. Sí. O sigui, jo diria que sobretot, en plan... Com? O sigui, a part de ser tu mateix, tingues bona memòria. Mm. És Ui. important tenir molt bona memòria. I Yeah. harmonitza. També és molt important. Sí, harmonitza. És que hi ha consells tècnics també que donar Sí. com... Clar, vull dir, sí, està molt bé ser tu mateix, a tope seré jo. Sí. O sigui, a més, en plan, Sí, el públic prepara't, ho capta. t'has de I nivell preparar. El públic també, capta si estàs sent tu mateix Clar. o no. Però també és veritat que a nivell tècnic, en plan... O sigui, si et presentes a Eufòria, que de totes les inseguretats, que hi hagi una que tu estiguis molt segura que la defensaràs a mort. Ja sigui que ets dicharachero, que ets graciós, que saps ballar, que saps cantar, da igual. Si defenses una, a mort amb aquesta. Que entenguin quin és el teu perfil. Jo, per mi, crec que Sí. l'important és que quan vagis allà, vagis segur amb alguna cosa, el que deia ara la Monique, i que si a tu se't dona bé fer rock, fes una cançó de rock. Després també prova alguna altra cosa, però ensenya què és el que ja tens. I llavors el programa ja et faran fer de tot i més. De tot. Però és important que vegin quin perfil tens i que et vegin segur amb alguna cosa. Sí, 100%. Totalment. Doncs res, moltes gràcies per passar avui pels 40, per Can 40 des de l'Hotel Mi de Barcelona. L'Aida, l'Oliver, la Tura, la Monique, la Daniela i l'Aida.